Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a la ronda d'entrevistes que estem fent dels diferents caps de llista que es presenten per presidir el nostre país a partir del dia 2 d'abril, data de les eleccions generals d'aquí del Principat. Avui, i com cada entrevista, aquí al plató de Dona Secret ens acompanya en Josep Segura. Hola, Josep. Molt bon dia. I amb en Josep tindrem l'honor avui d'entrevistar el cap de govern en funcions i el cap de llista de Demòcrates per Andorra, en Xavier Espot. Molt benvingut. Moltes gràcies i molt bon dia. Mira, per començar, si li sembla bé, m'agradaria demanar-li per què va decidir tornar a presentar-se com a cap de llista de Demòcrates. Bé, per diversos factors, no? Evidentment, hi ha una part de decisió personal, en el sentit de que quan un ha estat cap de govern i ha encapçalat, per tant, la gestió executiva del país durant 4 anys, hi ha una certa vocació, una certa voluntat de poder culminar aquest projecte. És veritat que 4 anys a vegades són pocs anys per poder acabar d'implementar un programa polític i particularment en el context amb el qual ens hem trobat, amb una pandèmia, amb una crisi energètica que al final també en alguns aspectes ens ha desviat dels nostres objectius prioritaris. Per tant, sobretot hi havia aquesta voluntat de poder culminar un projecte polític que nosaltres creiem que és el millor projecte pels ciutadans i les ciutadanes del nostre país. I després també, més enllà d'aquest component de decisió personal, hi ha també un component col·lectiu, és a dir, hi ha tota una sèrie de gent, hi ha tot un grup de persones, en certa forma, que confien en tu, que et demanen que continuïs encapçalant aquest projecte polític i que continuïs estant al capdavant del país, i des d'aquest punt de vista tampoc no hi havia per part meva una voluntat de defraudar-los. Per tant, la combinació d'aquests dos aspectes són els que m'han empès a prendre aquesta decisió. Hi ha molta gent que pensa que aquestes eleccions seran un plebiscit una mica no només a la seva gestió de 4 anys, sinó a tota la trajectòria de 12 anys de governs demòcrates per Andorra. Les eleccions sempre són un plebiscit i sempre són un plebiscit de l'acció del govern, en definitiva, perquè sobretot si aquella persona que ha estat governant durant 4 anys vol tornar-se a presentar. Jo crec que és una evidència que Demòcrates per Andorra fa 12 anys que està governant, ho està fent en contextos certament complicats. Evidentment he parlat de la pandèmia, he parlat de la crisi energètica, però la legislatura anterior es va haver de fer front a la crisi de BBPA, la legislatura anterior es va haver de fer tot el procés d'obertura econòmica, d'homologació fiscal, etc. Per tant, és veritat que els últims anys han estat anys complexos, han estat anys que han suposat un repte molt important per al nostre país i sense cap mena de dubte això suposa un cert desgast. Però també és veritat, i jo estic convençut que la gran majoria de la població el que està veient també és que Andorra està millor ara, tot i els problemes que estem patint, perquè sempre hi ha problemes, però estem millor ara que no estàvem fa 10 o 12 anys, que estàvem immersos en una situació de crisi econòmica on bona part de les persones residents al país estaven marxant del nostre país, on teníem gairebé 1.500 persones al servei d'ocupació, on les nostres finances públiques estaven en una situació molt tensionada i, per tant, entre gestionar els mals del creixement econòmic, que és el que estem gestionant ara, o gestionar la recessió econòmica, jo estic segur que la majoria de ciutadans i ciutadanes del nostre país triaran la primera opció, és a dir, la que encarna Demòcrates per Andorra. Demòcrates per Andorra i el govern que ha estat al capdavant d'aquest país els últims 12 anys, el que ha suposat o el que ha comportat és que Andorra estigués en una situació d'expansió econòmica, de creixement econòmic i, per tant, també disposant de més diners per fer més polítiques socials i més polítiques mediambientals. I, evidentment, això és molt millor que gestionar una recessió econòmica, que és la situació en la qual vivíem quan en aquest país va governar durant 2 anys el Partit Socialdemòcrata. Pensa vostè que el pacte PS-SDP i, a més, la desaparició de Tercera Via ha canviat molt el panorama electoral? Bé, jo crec que en certa forma té una lògica que el Partit Socialdemòcrata i SDP s'hagin aliat, perquè al final era una separació que obeïa a motius purament personals o de lideratge, però al final hi havia una confluència programàtica i ideològica molt important. Per tant, jo crec que és una evolució lògica, tot i que també em sembla que aquestes diferències personals continuen existint i, per tant, és un pacte de circumstàncies que tard o d'hora es tensionarà i al final no crec que es reeixeixi. El que sí que no entenc i el que sí que se'm fa molt difícil de comprendre, i crec que els ciutadans també,
és que en determinades parròquies, amb l'únic objectiu de batre demòcrates i els seus aliats, es puguin fer segons quins pactes amb forces o amb moviments que propugnen programes i ideologies de dreta, per no dir de molt a la dreta. Per tant, jo crec que això sí que és bastant incoherent, no? I des d'aquest punt de vista jo crec que això a l'electorat ho castigarà, no? Dit això, jo penso doncs, que nosaltres el que ens hem de centrar és en la nostra proposta, ens hem de centrar en els nostres aliats, i jo crec que en el nostre cas sí que podem dir que hem pactat amb aquells i només amb aquells amb els quals hem estat governant durant 4 anys, perquè justament hi ha una confluència ideològica, hi ha una coincidència programàtica molt àmplia i hem demostrat que sabem governar junts i sabem governar bé. Doncs parlant una mica d'aliats, ens podria explicar exactament què és el que va passar amb un dels seus aliats, precisament Liberals per Andorra, a la parròquia d'Encamp? Bé, jo crec que una de les fortaleses de Demòcrates, en definitiva, és que és un partit d'àmbit nacional, que té una idea molt clara i molt cohesionada del que entenem que ha de ser aquest país i cap a on ha de caminar aquest país, però també és veritat que és una formació política que té les seves especificitats, perquè és la formació política que té major implantació a totes i cadascuna de les parròquies i, per tant, també, en certa forma, ha de respectar o fer honor a determinades especificitats o a determinades idiosincràsies que tenen lloc en determinades parròquies, particularment en el cas d'Ordino i Encamp, on al final, a banda de demòcrates, és veritat que nosaltres tenim una mena d'aliança molt intensa, molt permanent, amb 2 formacions d'àmbit parroquial, i en el cas d'Encamp és el cas d'Units per al Progrés. Per tant, jo crec que aquí també vam haver de deixar un marge d'autonomia i d'independència a cada parròquia perquè ells decidissin quins són els pactes amb els quals se sentien més còmodes. I en el cas d'Encamp, ells van decidir o van preferir concórrer sols en aquestes eleccions, per tant no fer-ho de la mà de liberals, però al mateix temps jo crec que vam aconseguir, des d'una perspectiva nacional, que hi hagués un pacte de no agressió i que per tant liberals no presentés una candidatura en camp, diguem, a canvi, en certa forma, d'arribar a acords en altres parròquies. I jo crec que tot plegat ha quedat prou ben vestit. Quins són els trets que diferencien el vostre partit polític de la resta de partits polítics? Miri, jo crec que Demòcrates, i això també és la recepta o la raó per la qual fa 12 anys que estem governant i tenim la possibilitat de continuar governant durant 4 anys més, Demòcrates és el pal de paller de la política andorrana. Jo crec que és l'única formació on tothom que va des de l'espectre de la socialdemocràcia a la democràcia cristiana, per dir-ho d'alguna manera, es pot sentir suficientment i adequadament representat. I això és perquè Demòcrates sempre se situa o intenta situar-se en la centralitat política. I no ho fa perquè vulgui atreure a molts militants o a molts votants, que també, sinó sobretot perquè creiem que és en la centralitat política, en l'equilibri, en la moderació, en el terme mig que està la virtut, en tota la vida, però també en les polítiques públiques. I nosaltres creiem que durant aquests 12 anys hem fet això, és a dir, hem intentat ser més socials en aquells moments en què era necessari, per exemple, quan hi ha hagut la pandèmia, quan hi ha hagut la crisi energètica, i en canvi hem intentat donar més cotes de llibertat als individus quan teníem una situació de bonança econòmica o d'expansió econòmica. Per tant, sempre ens hem intentat moure en aquest mínim comú denominador on creiem que la gran majoria dels ciutadans i ciutadanes del nostre país se senten còmodes i confortables. Darrerament se li retreu una mica el no haver pogut fer front a l'especulació envers l'habitatge. Vostè creu que això és culpa només de la inversió estrangera, com diu molta gent, o realment és un tema conjuntural? Miri, jo el que crec primer és que per fer una anàlisi, diguem, ponderada i objectiva de la situació, cal fer un exercici de retrospectiva. Tot just fa 2 anys estàvem immersos en una situació de pandèmia i en aquell moment tots i cadascun de nosaltres teníem molts dubtes, seriosos dubtes, de si els turistes tornarien a Andorra, de si la inversió estrangera continuaria tenint lloc a Andorra, de si per tant tindríem uns ingressos mínims per, diguem, poder pagar les prestacions socials, de si les petites i mitjanes empreses del nostre país podrien sobreviure, de si la majoria dels treballadors del nostre país conservarien la seva feina. Això fa tot just 2 anys, és a dir, no fa 10 o 20 anys, fa 2 anys. I sortosament
i jo crec que això és la primera conclusió a la qual hauríem d'arribar, sortosament tot això ho hem superat. I ho hem superat tant i tant amb escreix que justament ara ja ens hem oblidat de la pandèmia i és el millor senyal de que ho hem superat i tenim damunt de taula altres debats que també són importants, que també són molt legítims, però que crec que no ens han fet de fer oblidar aquest exercici de retrospectiva. Què ha passat aquí? Doncs que com a conseqüència de la finalització de la pandèmia i com a conseqüència d'una altra crisi que tots pensàvem que no arribaria i que finalment ha arribat, perquè vam pensar que després de la pandèmia tindríem un moment de descans, un moment de tranquil·litat, i no ha estat així, doncs arribi la crisi energètica com a conseqüència de la guerra d'Ucraïna. I dic bé de la guerra d'Ucraïna, per tant, d'un fenomen en el qual el govern d'Andorra i els ciutadans i les ciutadanes d'Andorra no tenen res a veure. I això és veritat que una cosa amb l'altra ha suposat una mena de tormenta perfecta que ha tensionat molt la situació de l'habitatge al nostre país, la situació del creixement urbanístic, la situació del poder adquisitiu dels ciutadans, etc. Per tant, jo crec que hem de reconèixer que hi ha aquesta problemàtica, però tampoc podem dir que el govern no hagi tingut capacitat d'anticipació, perquè recordo que fa 2 anys estàvem en la situació que estàvem, i a més tampoc podem dir que el govern no hagi sapigut respondre a aquesta situació. I aquí podria fer-li tot un llistat de mesures que s'han fet per promoure l'habitatge de lloguer assequible, per millorar el poder adquisitiu dels ciutadans, i a més s'ha començat a encarar de front un debat que no era gens senzill, que era el del creixement urbanístic desaforat, a través d'una llei que vam aprovar aquesta tardor, que el que preveu és, a través d'aquests estudis de capacitat de càrrega urbanística que han de fer els comuns, fer un nou plantejament i una nova limitació al tomb del que és el creixement urbanístic. Per tant, és veritat que molts ciutadans i moltes ciutadanes actualment estan patint problemes, el tomb de l'habitatge, el tomb del poder adquisitiu, estan descontents perquè veuen que hi ha un creixement urbanístic desaforat, però també és veritat que el govern ha posat les bases en temps rècord perquè totes aquestes problemàtiques es matisin o es reverteixin. I els efectes de totes aquestes polítiques ja els comencem a veure, però sobretot els començarem a veure d'una forma molt més palpable en els propers mesos i en els propers anys. Per tant, des d'aquest punt de vista, si em permeten, jo el que demanaria als ciutadans i a les ciutadanes és que, i ja sé que és molt demanar, perquè al final volen que el govern els resolgui immediatament els seus problemes, però primer que tinguin consciència que determinats problemes no són responsabilitat d'aquest govern ni del nostre país, i després que hi ha determinats problemes, les solucions dels quals a vegades no es poden implementar de forma immediata, sinó que requereixen tot un treball de fons, tot un treball de planificació, tot un treball a mitjà i a llarg termini que veurà els seus efectes en els propers temps. I que no tinguin cap mena de dubte que el govern i el nostre partit polític, si té la responsabilitat de continuar governant, té molt clar que les grans prioritats seran aquestes. Millorar la situació de l'habitatge al nostre país, millorar el poder adquisitiu dels nostres ciutadans i encarar decididament amb mesures realistes i ponderades la qüestió del creixement urbanístic desaforat. Jo crec que hem de tindre la capacitat de reconèixer que el problema de l'habitatge, no només aquí a Andorra, sinó arreu, no és un problema conjuntural. I jo crec que el gran error que hem comès, en part també nosaltres, en els últims anys, és creure que el problema de l'habitatge era un problema conjuntural, que l'estàvem patint perquè estàvem en una situació d'expansió econòmica i que al moment en què vingués, perquè l'economia és cíclica, un període de crisi econòmica, aquest problema desapareixeria. Jo crec que això no és ben bé així. El problema de les dificultats d'accés a un habitatge a preu assequible és un problema molt més estructural, aquí i arreu, del que havíem pensat fins ara. I això vol dir que no té solució? No, els problemes estructurals també tenen solució. Però també és veritat que les solucions que requereix un problema estructural són solucions molt més intenses, són solucions que s'han d'implementar segurament més a mitjà i a llarg termini de les solucions que s'han d'implementar en cas que el problema fos conjuntural. Per tant, nosaltres, conscients d'aquesta realitat, conscients d'aquesta problemàtica, conscients d'aquesta estructuralitat de la problemàtica de l'habitatge, hem estat duent tota una sèrie de mesures en els últims 4 anys i evidentment no són suficients i en continuarem duent en els propers mesos i en els propers anys si tenim la responsabilitat de governar, precisament perquè cada cop hi hagi més oferta
de lloguer a preu assequible al nostre país i que, per tant, doncs, els preus del mercat de lloguer no estiguin tan tensionats. Li podria ara, i crec que no és el moment perquè m'allargaria excessivament, explicar tot el que s'ha fet, perquè s'han fet moltíssimes coses, tant per promoure habitatge públic de lloguer a preu assequible, com per donar facilitats als privats perquè puguin, diguem, construir o rehabilitar molts més pisos i destinar-los al lloguer a preu assequible, com per crear un sistema de governança que ens permeti implementar polítiques d'habitatge coordinades i serioses al nostre país. Això és el que hem fet i això ho explicarem fil per randa. No és suficient, evidentment hem de fer més coses i això evidentment ho desgranarem en el nostre programa polític i la gent veurà que nosaltres continuem, diguem, compromesos amb aquesta problemàtica i amb ganes de tirar endavant mesures per revertir aquesta problemàtica que estem vivint. No des de la demagògia, no des de prometre solucions miraculoses que no existeixen, sinó des de la serietat, des de l'objectivitat i sempre, com deia abans, des d'aquesta centralitat política, aquest equilibri, aquesta moderació que ens caracteritza. Abans ha sorgit sobre la taula el tema de la crisi energètica. Quines mesures tenen previst perquè la transició energètica sigui una realitat de cara al futur? Bé, de fet, aquí també no és que amb la crisi energètica ens haguem adonat d'una realitat i haguem començat a implementar mesures per incrementar la nostra sobirania energètica, sinó que el govern, molt abans de la crisi energètica, ja va fer una reflexió i un plantejament al tomb de la necessitat de ser més sobirans energèticament i de que, a més, aquesta transició energètica fos en fonts d'energia renovables. Perquè a diferència d'altres països que tenen, per exemple, altres fonts d'energia més contaminants, pròpies, nosaltres, la nostra sobirania energètica només pot vindre de les fonts d'energia verdes, per tant, de l'energia hidràulica, de l'energia eòlica i de l'energia solar, bàsicament. Nosaltres no hem esperat a la sobirania energètica, a la crisi energètica per implementar totes aquestes mesures, sinó que nosaltres ja vam iniciar una feina fa 8 anys que està donant resultats i que ens ha permès precisament fer front a aquesta crisi energètica amb moltes més garanties del que ho haguéssim fet si no haguéssim fet aquesta feina amb caràcter previ. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres el que reivindiquem és continuar amb la nostra política d'infraestructures energètiques, d'increment de la nostra sobirania energètica a través de la construcció del parc eòlic del Maià, a través de la construcció de nous parcs solars, tot just fa uns mesos en vam inaugurar un a Grau Roig que també incrementarà substancialment la nostra sobirania energètica, en definitiva per assolir aquells compromisos internacionals i nacionals que ens han marcat, aquelles fites que ens han marcat, que és que cada cop siguem més sobirans energèticament i que el 2050 puguem arribar a aquesta neutralitat carboni, és a dir, la nostra capacitat de no emetre més gasos d'efecte hivernacle d'aquells que puguem, diguem, absorbir a través dels nostres embornals, per dir-ho d'alguna manera. Si tornéssiu a governar el país, quins serien els 3 àmbits d'actuació que prioritzaríeu? Sense cap mena de dubte el que deia abans, és a dir, polítiques d'habitatge, més polítiques d'habitatge per aconseguir incrementar l'oferta de lloguer a preu assequible, continuar amb tota una sèrie de mesures decidides per millorar el poder adquisitiu de la nostra ciutadania, i després també encarar decididament, com ja ho hem fet, però continuar encarant decididament la qüestió del creixement urbanístic desaforat, que això passa sense cap mena de dubte per al nostre procés de diversificació econòmica. I això crec que és un dels grans errors que algunes formacions polítiques fan en el seu diagnòstic. La problemàtica del creixement urbanístic desaforat no es resol amb moratòries que diguin ara ja no es poden fer inversions estrangeres o nacionals en el sector de la construcció, perquè això tindrà conseqüències econòmiques i socials molt importants. Hi ha moltes petites i mitjanes empreses, hi ha molts llocs de treball que depenen actualment d'aquest sector de la construcció. Abans de fer això, el que hem de fer és dotar-nos dels instruments que ens permeten diversificar la nostra economia. Un cop haguem diversificat autènticament la nostra economia i per tant ja no siguem tan dependents de sectors com el sector de la construcció, podrem establir moratòries. Però entretant, el que hem de fer és diversificar la nostra economia i per això també és tan important i serà un gran repte de la propera legislatura l'acord d'associació amb la Unió Europea. Aquest acord d'associació
que ens permetrà pertànyer al mercat interior europeu, que ens permetrà l'equivalència normativa amb la resta de països membres de la Unió Europea i de l'Espai Econòmic Europeu, és la punta de llança de la diversificació de la nostra economia en clau d'innovació i en clau de sostenibilitat. I és quan comencem a desenvolupar aquests sectors de l'àmbit de la innovació, de l'àmbit de la sostenibilitat, sectors del valor afegit, amb llocs de treball qualificats, que deixarem de ser tan dependents d'altres sectors econòmics tradicionals i particularment del sector de la construcció. I és en aquell moment també que podrem ser molt més restrictius i podrem evitar en molta major mesura el nostre creixement urbanístic desaforat. Què és el que ens podrà aportar aquest acord d'associació que ara no tenim perquè el país realment pugui assolir uns índexs satisfactoris com la resta de països, sobretot països nòrdics europeus, per dir-ho d'alguna manera? Miri, jo primer, és a dir, el que s'ha de dir és que la llei d'obertura econòmica que es va aprovar el 2012 ha estat un èxit. És a dir, gràcies a aquesta llei d'obertura econòmica, nosaltres ara portem una dècada d'expansió econòmica en lloc d'una dècada de recessió econòmica. I això no és només una paraula bonica, expansió o recessió econòmica. Expansió econòmica, com deia abans, vol dir més ingressos públics, per tant, més diners per fer polítiques socials, més diners per fer polítiques a favor del medi ambient i, per tant, de transició energètica, més diners per fer polítiques culturals, més diners per fer polítiques educatives, etc. I tot això ha vingut de la mà també d'aquesta inversió estrangera. Ara bé, també és veritat que després d'una dècada, i fent un exercici de retrospectiva, ens adonem que aquesta obertura econòmica, a través de la inversió estrangera generalitzada, ha tingut efectes positius, però també és veritat que s'ha concentrat excessivament en determinats sectors que a vegades són sectors devoradors de recursos, són sectors que no tenen un alt valor afegit. I abans donàvem, per exemple, el cas del sector de la construcció, que és veritat que l'obertura econòmica i la inversió estrangera no només s'ha destinat o s'ha focalitzat en el sector de la construcció, però és veritat que en gran part s'ha destinat a aquest sector i aquest sector és un sector que, evidentment, com deia abans, és devorador de recursos, de tendència a impactar, diguem, en el nostre model de sostenibilitat, etc. Per tant, la reflexió que s'ha de fer aquí és de dir, bé, nosaltres estem d'acord que hi ha d'haver obertura econòmica, estem d'acord que hi ha d'haver inversió estrangera, però potser aquesta inversió estrangera i aquesta obertura econòmica l'hem de prioritzar, l'hem de focalitzar molt més en altres sectors que siguin menys devoradors de recursos, en altres sectors que tinguin més valor afegit, en altres sectors que permetin fer venir o contractar persones qualificades, en altres sectors que permetin donar sortides laborals a tots els nostres joves titulats que actualment han de buscar una feina fora del nostre país, i això, per aconseguir-ho, necessitem un instrument que es diu acord d'associació amb la Unió Europea. L'acord d'associació amb la Unió Europea no és la solució a tots els problemes, és l'instrument que ens permetrà solucionar alguns dels problemes que tenim a la nostra economia, que està poc diversificada i que, per tant, és molt dependent de determinats sectors. Per què? Doncs perquè aquest acord d'associació el que permetrà no és que el nostre país sigui un país membre de la Unió Europea, com es pensa molta gent, sinó que nosaltres puguem pertànyer al mercat interior europeu. El mercat interior europeu, que és aquest gran mercat de 470 milions d'habitants, un dels mercats més pròspers que hi ha al món, on hi ha una llibertat de circulació de mercaderies, de serveis financers, de persones, etc. I això és el que nosaltres estem negociant amb la Unió Europea. Què passarà? Que quan nosaltres formem part d'aquest mercat i, diguem, els operadors, els treballadors de la resta de països de la Unió Europea i de l'Espai Econòmic Europeu vegin que nosaltres podem oferir aquesta seguretat jurídica a través del fet de pertànyer en aquest mercat interior europeu, no hi ha cap mena de dubte que començarem a desenvolupar sectors econòmics al nostre país del valor afegit que fins ara no s'han interessat per Andorra. I això és el que permetrà diversificar la nostra economia, ser menys dependent del sector de la construcció i, per tant, poder ser molt més restrictius a l'hora de dir preferim aquest sector en lloc d'aquest altre. Però per què no s'ha tancat ja aquest acord? Quins són els punts més discordants fins al moment? No s'ha tancat perquè és una negociació que és complexa i que, a més, durant molt temps ha estat bastant aturada per motius diversos, la pandèmia, etc. També és veritat que des que França
va assumir la presidència de torn del Consell de la Unió Europea, aquestes discussions o aquestes negociacions s'han accelerat substancialment i l'objectiu, la voluntat és que es puguin cloure a finals d'aquest any. I això també enllaça amb una cosa que jo volia dir abans, és a dir, crec que estem en un moment molt determinant del futur del nostre país. En els propers mesos haurem de tancar aquest acord d'associació amb la Unió Europea i jo el que em permetria de dir als ciutadans i les ciutadanes del nostre país és en mans de qui volen posar la negociació d'aquest acord. En mans d'aquells que han seguit la negociació i que la coneixen des de l'inici o en mans de persones que arriben de bell nou i que per tant no coneixeran amb suficient profunditat aquest dossier. Jo crec que hauríem de ser nosaltres que hauríem de culminar aquest acord perquè el vam iniciar, perquè l'hem estat negociant, perquè l'hem estat negociant bé fins a la data, amb tota una sèrie de disposicions específiques que respecten les nostres especificitats, però encara queden coses molt importants per tancar. La qüestió del control de la política migratòria del nostre país, la qüestió de si mantenim o no l'operador públic exclusiu en matèria de telecomunicacions i bàsicament també la qüestió dels serveis financers. Aquestes tres qüestions s'hauran de tancar en els propers mesos i jo crec que per tancar-les bé, en benefici d'Andorra i dels seus ciutadans, aquesta negociació ha de continuar en mans de la nostra formació política. Recordo que el PS es va aixecar d'aquesta taula negociadora i els van acusar d'ocultar informació al respecte. Què ha de dir vostè a aquestes acusacions? Jo el primer que diria és quina informació concreta se'ls va ocultar. És a dir, això és el primer que haurien de dir. I després, a mi em sembla molt sospitós aixecar-se d'una taula o deixar de formar part d'un pacte polític a un mes o dos d'unes eleccions. Jo crec que va ser una estratègia purament electoralista que no obeeix a cap raó de fons, que fa molt mal favor al nostre país, perquè al final la nostra força negociadora davant la Comissió Europea d'aquest acord d'associació també rau en el fet que totes i cadascuna de les formacions polítiques formem part d'aquest acord polític, compartim informació i alimentem la nostra posició negociadora, i jo crec que és una demostració més de la poca visió d'estat que té el senyor Pere López i que ha demostrat de forma absolutament contínua i constant durant els últims 8 anys que ha estat al Consell General. Per tant, jo crec que també aquí els ciutadans i les ciutadanes hauran de prendre bona nota de si volen que el proper cap de govern sigui el senyor Pere López, amb tot el que això comporta, o en aquest cas sigui jo mateix. I crec amb tota humilitat que jo encarno una opció més responsable, més rigorosa, més ponderada i sobretot amb més visió d'estat. Farem un canvi de tema i anem a parlar una mica de cultura. Fa anys que s'està dient que es parla d'un museu nacional. Aquest arribarà? Ho teniu pendent en el programa? Sí, arribarà. I aquí també a mi m'agradaria explicar per què no ha arribat fins a la data, perquè és veritat que nosaltres en el nostre programa electoral fa 4 anys ja dèiem que tiraríem endavant el Museu Nacional i això no ha pogut ser. Però això no ha pogut ser també per un motiu justificat. Nosaltres en el moment en què vam aprovar el Pla d'Acció Horitzó 23 pels últims 3 anys de la legislatura arran de la pandèmia, ja vam dir que la pandèmia havia suposat la necessitat d'haver de destinar molts diners a ajudar els ciutadans i les ciutadanes del nostre país i que per tant hi havia determinades inversions que nosaltres havíem de descartar momentàniament. Una de les inversions que nosaltres en aquell moment de forma molt transparent i molt oberta vam dir que descartàvem o que posposàvem era el Museu Nacional i que a més aprofitàvem tot aquest temps per assentar les bases per poder construir o bastir des d'una perspectiva no només material sinó també conceptual un millor projecte de Museu Nacional que era l'elaboració del relat nacional. Per tant, nosaltres no hem estat de braços creuats aquests últims anys, sinó que nosaltres el que hem treballat és aquest relat nacional que vam presentar tot just fa unes setmanes, que és el que servirà de base per bastir conceptualment i materialment el projecte de Museu Nacional. A partir d'aquí, nosaltres evidentment recollirem en el nostre programa electoral tirar endavant la propera legislatura definitivament aquest projecte i, per tant, si nosaltres governem, aquest projecte de Museu Nacional serà una realitat. La qüestió de tirar endavant un Museu Nacional
no és una entelèquia, sinó que jo crec que té molta raó de ser. És a dir, un museu nacional no és només una infraestructura on la gent pugui anar a veure determinades obres d'art o elements propis de la nostra cultura i de la nostra història, sinó que al final jo crec que també és un vector o un element que ha de permetre també explicar a fora, però sobretot també a dins, la nostra identitat. I jo crec que això és molt important. És a dir, Andorra com a tal crec que ha d'estar orgullosa de la seva història, de les seves arrels, ha d'estar orgullosa també de que té una identitat forta, però que aquesta identitat forta ve també de les aportacions vingudes d'arreu, a través de la immigració, i crec que tot això també és el que s'ha d'intentar vehicular i explicar a través del Museu Nacional. Ens queden diferents temàtiques per tractar, però malauradament pràcticament no tenim temps. Hauríem de parlar, òbviament, de justícia, el col·lapse de la justícia, també d'infraestructures, com és lògic i normal, tant de la potenciació de l'aeroport com del projecte Heliport, i també el vial de Sant Julià, i d'una altra banda el de la Massana. Li responc molt breument. Qüestió del col·lapse de la justícia, nosaltres crec que hem fet passes endavant significatives durant aquesta legislatura, no només durant aquesta legislatura, sinó durant els 12 últims anys. També és veritat que la crisi de BPA i tots els processos al tomb de BPA han superat una mica les previsions que es tenia al tomb del volum de feina al qual hauria de fer front la justícia, i és per això que nosaltres tot just fa uns mesos vam aprovar un crèdit extraordinari que suposarà una injecció de recursos econòmics i humans a la justícia molt important, als efectes de la qual ja s'està començant a veure. Per tant, aquesta situació de col·lapse ja s'està revertint gràcies a aquesta inversió decidida en persones i en recursos econòmics que ha fet el govern prop de la justícia. Infraestructures. Jo no sé qui és demagògic, si aquell que promet coses que no acaba d'implementar o aquell que diu el que farà i ho fa, i quan diu que una cosa no la farà, no la fa. Nosaltres, en el passat programa electoral, vam dir, no vam parlar de la desviació de Sant Julià, vam dir que per nosaltres la desviació de Sant Julià encara no era una infraestructura prioritària perquè al final les finances públiques permeten el que permeten, per dir-ho d'alguna manera. Ara bé, les coses també evolucionen i és veritat que nosaltres, gràcies a aquesta situació de creixement econòmic, gràcies al fet que hem estat capaços de tenir un superàvit pressupostari de 70 milions d'euros l'últim any, ens podem plantejar una sèrie d'inversions que segurament fa 4 anys no ens podíem plantejar. Per tant, nosaltres inclourem en el nostre programa polític ara, perquè creiem que és una prioritat, la desviació de Sant Julià, amb una solució híbrida, com hem fet en el cas de la Massana, que no suposi haver de fer aquelles infraestructures faraòniques que s'havien previst en el seu moment, i per tant nosaltres trobarem o proposarem un terme mig amb una inversió raonable que solucionarà aquest coll d'ampolla en el qual ens trobem ara a Sant Julià en una zona determinada. Amb el benentès, però, que ja s'ha fet un doble carril en els últims anys que jo crec que ja ha millorat molt la situació de la vialitat al centre de Sant Julià. És veritat que queda encara un tram problemàtic i aquest tram és el que nosaltres resoldrem la propera legislatura si tenim la responsabilitat de governar a través d'aquesta desviació de Sant Julià. I la desviació de la Massana, qui l'ha desbloquejat per primera vegada, qui ha decidit tirar endavant aquesta desviació de la Massana d'una vegada per totes, també amb una solució intermitja i raonable, ha estat aquest govern. Per tant, crec que no se'ns pot acusar de demagògia, sinó d'haver encarat de manera decidida i haver desbloquejat tota una sèrie d'infraestructures i de reptes que teníem plantejats i dels quals feia molts anys que es parlava. Desviació de la Massana aquesta legislatura, heliport aquesta legislatura, per fi es tira endavant l'heliport. Línies regulars a l'aeroport de la Seu d'Urgell, d'Andorra a la Seu d'Urgell, per primera vegada aquesta legislatura. I desviació de Sant Julià, no tinguin cap dubte que ho tindrem previst en el nostre programa electoral i per tant si tenim la responsabilitat de governar durant 4 anys més, també es tirarà endavant la desviació de Sant Julià. Tema Grífols. Tema Grífols, com vostè sap, acaba de canviar la directiva fins i tot a la presidència. Això afecta en certa manera el projecte Grífols a Ordino? En absolut. Jo crec que el projecte Grífols és un projecte
important i estratègic pel nostre país. I enllaça amb tot això que els deia abans. És a dir, és la punta de llança d'aquest procés de diversificació econòmica que nosaltres volem en aquells sectors d'alt valor afegit, que no siguin devoradors de recursos, que permetin fer venir aquí gent amb llocs de treball qualificats, que per tant també tinguin una gran capacitat adquisitiva i que donin sortida a molts dels nostres joves que actualment se n'han d'anar a treballar a Suïssa, a França, a Estats Units, a Canadà, perquè no tenen una sortida laboral en sectors de la biomedicina al nostre país. Per tant, aquest projecte per nosaltres és importantíssim i ve de la mà d'un partner absolutament fiable, una multinacional que evidentment pot tindre determinats problemes financers, conjunturals, en els quals jo crec que no posen en entredit ni la viabilitat de la companyia ni el prestigi de la companyia. Per tant, nosaltres seguim apostant per aquest projecte, creiem que és un bon projecte per Andorra, que és un bon projecte per Ordino, i per tant, doncs, el que rebatem absolutament són tots aquests arguments peregrins i totes aquestes pors que s'han volgut posar damunt la taula sense absolutament cap tipus de fonament, no per atacar el projecte, sinó en el fons per atacar aquest govern, que és el que volen moltes de les formacions polítiques que utilitzen aquest projecte injustament per atacar el govern, per atacar el Comú d'Ordino, i el que no s'adonen és que estan fent mal al nostre país, al prestigi del nostre país, i que estan plantant una pica en Flandes en el nostre procés de diversificació econòmica. Abans que passis a les preguntes més personals i més íntimes, en l'hipotètic cas que vostè pogués implementar la majoria del seu projecte polític, quina Andorra podríem tenir? Se solucionarien tots els problemes que hi ha hagut fins ara o encara en quedaria algun per solucionar? No hi ha cap govern que sigui capaç de solucionar tots els problemes, perquè quan en soluciones un, en sorgeix un altre. I això és la vida, i crec que hem de ser suficientment sincers i honestos com per dir-ho als ciutadans. Jo no vinc aquí a prometre solucions miraculoses ni a dir que resoldrem tots els problemes dels ciutadans, perquè crec que s'ha de tenir respecte pels ciutadans, i el que no es pot fer és enganyar ni insultar la intel·ligència dels ciutadans. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo el que sí que puc dir, i a més ho crec fermament, és que nosaltres som els que estem més capacitats per intentar resoldre en la mesura del possible tant els problemes que tenen actualment els ciutadans i les ciutadanes del nostre país com els problemes que puguin sorgir. I això també és una de les grans bondats d'un govern. No només resoldre els problemes que ja sabem que existeixen, sinó saber fer front a situacions imprevisibles. I n'hem conegut aquesta última legislatura. I hem demostrat que jo mateix i el meu govern i la meva formació política estàvem preparats per resoldre aquestes situacions imprevisibles, que segur que també n'hi haurà en el futur. Per tant, jo apel·lo una mica als ciutadans i a les ciutadanes que tinguin memòria i que recordin això, que recordin que al final Demòcrates per Andorra és la garantia de la solució no només dels problemes actuals que pateixen els ciutadans, sinó dels problemes que puguin sorgir en el futur, i que no facin confiança a aquells que els estan venent fum, en certa forma, o els fan creure apel·lant o instrumentalitzant una mica les seves pors i les seves dificultats, els hi prometen solucions miraculoses que no existeixen. Si m'ho permet, passem a una tanda de preguntes força més disteses, no? Però jo diria que no menys importants per a la gent que ens està veient. Quan guanya vostè cada mes? Doncs diria, tenint en compte que no ens hem incrementat l'IPC del meu salari, diria que estic al tomb d'uns 6.000 i escaig euros. I quants diners té al banc? Ara mateix pocs, perquè estic pagant les darreres factures de la meva casa i per tant no... La veritat és que la meva situació, des d'aquest punt de vista, ara tinc pocs diners. Però diríem molts, pocs, suficients... Pocs perquè estic atenent, diguem, al pagament de factures importants. Té temps de practicar sexe amb molta assiduïtat? La veritat és que no tinc temps per massa cosa, que no sigui la política. Ha estat infidel en alguna ocasió? No. Mai? Mai. Permetria una relació oberta amb la seva parella? No m'ho he plantejat mai. I ja per finalitzar, què li demanaria vostè al 2023? Li demanaria, evidentment des d'una perspectiva personal, salut i felicitat, no? I com no pot ser d'una altra manera, no? I sí que li demanaria, si m'ho permeten, al meu país, al nostre país,
doncs, que estigui governat doncs, per persones serioses, per persones responsables, per persones rigoroses, per persones que siguin conscients de la importància dels reptes que té plantejats al nostre país i que estiguin disposats a donar-ho tot per Andorra i pels seus ciutadans i les seves ciutadanes, amb errors, amb desencerts, perquè això és propi de la condició humana, però al final jo crec que avui en dia governar un país no és tasca fàcil. Sigui Andorra o sigui un país més important, els reptes són molt similars i els instruments per fer front a aquests reptes són poderosos, però també han d'estar en mans de persones cabals, de persones moderades, de persones reflexives, de persones, si m'ho permeten, amb una capacitat i amb un background suficient. I des d'aquest punt de vista jo crec que la meva formació política, que és un partit de govern, un partit amb experiència, un partit conformat amb persones capacitades i qualificades, és la millor garantia que això sigui així. Doncs, Josep, se'ns ha acabat ja el temps. Moltes gràcies, com sempre, per acompanyar-nos aquí al plató de Dona Secret. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies, senyor Espot, i gràcies a vostès. Molt bona sort també. Moltes gràcies. I pel que ens esteu veient des de les pantalles, des de casa, veiem en la propera entrevista aquí al plató de Dona Secret.